Un total de 300 escolars de la Llar d'Infants, la Farigola, de l'Escola Madrenc i de l'Institut de Vilablareix es van reunir un any més a la plaça de la Pau per celebrar el Dia de la No-Violència i la Pau. Aquesta és una activitat que es realitza a totes les escoles de tot el món el 30 de gener, aniversari de la mort de Mahatma Gandhi. Un acte que es ve realitzant cada any al poble i on els estudiants llegeixen textos i poesia per reivindicar la pau al món. L'idea és que cada curs ha explicat què significa per ell la paraula pau, que ara ens ho explicaran des dels més petits fins als més grans, i després tots junts cantarem la cançó per la resta. Aquesta és una jornada educativa no governamental fundada l'any 1964 pel poeta i educador mallorquí Llorenç Vidal Vidal i és una iniciativa d'educació no violenta i pacificadora difosa internacionalment. Els escolars dels diferents cursos de la Llar d'Infants, l'Institut i l'Escola van demanar un món més just per a tothom i sense discriminacions. La pau és la meitat i que no hi hagi guerra.